La Federació de Municipis de Catalunya ha demanat a l'Estat que condoni als ajuntaments el deute corresponent a les últimes transferències que ha rebut. Ha estat durant l'assemblea de l'entitat municipalista que assegura que aquesta càrrega agreujarà els pressupostos dels consistoris de cara als pròxims 2 anys. La liquidació que s'ha produït negativa de més de 1.500 milions, per tant, haurien de retornar els ajuntaments a l'Estat. És molt positiva la proposta de 4 anys i 1 any de carència per retornar aquests diners, però s'ha d'entendre que en un moment de crisi econòmica en el que els ajuntaments són peça clau per gestionar aquests moments i sobretot peça clau per gestionar la sortida de la crisi, aquesta deute, sens dubte, han d'entendre que reclamem la seva condonació. I en la mesura que ha caigut l'activitat econòmica, això ha quedat escanyat. Que el que hem de fer és aplicar polítiques d'austeritat molt dures, millorar la gestió, però crec, malauradament, que en molts casos n'hi haurà ajuntaments que seran incapaços de fer viable la prestació de serveis importants. Això al llarg de l'any 2010 i també del 2011. La federació ha tornat a assegurar que és urgent solucionar la qüestió del finançament dels ajuntaments, tant pel que fa als recursos procedents de l'Estat com als de la Generalitat. Representants d'altres federacions...